Benvingudes i benvinguts al Palau de la Generalitat, casa vostra. Comencem l'acte amb la presència del molt honorable senyor Pere Aragonès i García, president de la Generalitat de Catalunya. L'acompanya el premiat d'aquesta edició. Molt bon vespre a totes i a tots, consellera de Justícia, consellera de Territori, secretari de Govern, secretari general del Departament de Justícia, Drets i Memòria, secretària general del Departament d'Educació, fiscal en cap, conseller Vallès, també la meva benvinguda a tota la resta de persones que avui reconeixem, a la resta d'autoritats que avui ens acompanyeu, també a la consellera Bassa, molt bona tarda. Benvinguts al lliurament dels reconeixements de la Generalitat de Catalunya en l'àmbit de justícia, el Premi Justícia de Catalunya, que de fet són conjuntament doncs, amb les medalles d'honor de la Generalitat per serveis excepcionals a la justícia i les mencions honorífiques en matèria de justícia a Catalunya, aquest compendi del que és el reconeixement per part del govern del país a les actuacions destacades per una millor justícia i per una millor atenció al ciutadà en tot aquest àmbit. En els darrers 40 anys, Catalunya ha construït un model judicial propi, malgrat totes les limitacions competencials, que ha esdevingut una peça d'una democràcia més forta i sobretot entenent la justícia com un actor clau per la garantia de drets i oportunitats per a tothom. De fet, aquest desembre farà 4 dècades que la Generalitat de Catalunya va assumir competències en l'àmbit de justícia. I des d'aleshores, moltes de les persones que des d'aquell moment embrionari han contribuït a construir i donar forma a aquest model de justícia de Catalunya, des d'aleshores moltíssimes hi han aportat el seu talent, la seva capacitat de treball. Els diferents responsables del Departament de Justícia d'aquestes dècades i totes les persones que hi han treballat i que hi han aportat el seu granet de sorra. Moltes d'elles han estat reconegudes amb guardons com els que avui lliurem, que sense cap mena de dubte és una molt bona manera d'agrair des de les institucions el compromís amb el sistema de justícia. Guardons que posen en valor tota la feina que fan i que continuen fent les persones relacionades amb el sistema judicial català, des de tots els punts del país i dels diferents àmbits professionals i amb mirades plurals des d'institucions diferents. Però hi ha uns punts en comú. Treballar per una justícia que avança cap a un model més proper, de més proximitat, més independent, més plural, més garantista i que incorpora també la perspectiva de gènere en les seves actuacions. Durant tot aquest camí hi ha hagut moments especialment importants de desenvolupament i de reforç d'aquesta visió del que ha de ser el model, el sistema de justícia del nostre país. Moments que han significat un pas endavant. De fet, diria més que un pas, un salt endavant. I un d'aquests moments va ser l'encapçalat pel conseller Josep Maria Vallès en el Departament de Justícia, de fet, el conseller de Justícia del govern del president Maragall, a qui avui lliurem el Premi Justícia 2023, la màxima distinció que atorga la Generalitat de Catalunya en l'àmbit de la justícia, per la petjada que va deixar, entre d'altres iniciatives, amb el Llibre Verd de l'Administració de Justícia, que recull els reptes i les reflexions que han guiat fins avui i continuen inspirant-nos avui en l'obra de govern en l'àmbit de justícia. Josep Maria Vallès va apostar per un camí de polítiques de rehabilitació que continua a dia d'avui com un dels eixos principals quan parlem de justícia i també, evidentment, de sistema penitenciari a Catalunya. Per aquesta raó és un referent, perquè l'objectiu del sistema penitenciari és la reinserció a la societat. Una reinserció que s'ha de produir amb seguretat i garanties per a les persones que transiten cap a la llibertat, després doncs, estar en compliment de penes privatives de llibertat o penes d'una altra índole. I les polítiques que seguim impulsant van en aquesta línia. Sense cap mena de dubte, una reinserció garantida és el sinònim d'una societat més lliure i segura. Més càstig i aïllament
no impliquen una major rehabilitació. Per això, des del Govern de Catalunya, treballem en un conjunt de mesures amb els interns dels centres, en el que hi ha més activitats i més formació, en què es prioritza també les actuacions en medi obert i les mesures penals alternatives, i s'acompanya els interns en el seu camí cap a la plena llibertat i cap a la plena responsabilitat sobre les seves actuacions i la seva vida. I en aquest sentit, l'estructura dels equipaments, la modernització de les infraestructures hi juguen un paper destacat en l'adaptació als nous models de justícia. Ho sabia molt bé Josep Maria Vallès quan va impulsar la promoció de nous equipaments judicials i penitenciaris de Catalunya. Per això avui també continuem aquesta tasca amb els projectes sobre nous equipaments judicials llargament reclamats, com el Fòrum Judicial de Tarragona o els nous equipaments a Martorell o Santa Coloma. Per això també hem volgut incorporar la necessària perspectiva de gènere que volem que arribi a tots els àmbits de l'administració de justícia. Amb un exemple clar amb el que és el Pla de Sales de Víctimes de Violència Masclista. Per tant, s'està fent una bona feina, una molt bona feina, consellera, i n'hem d'estar orgullosos. La Catalunya que avui estem vivint és la Catalunya que ja ha arribat als 8 milions de catalans i catalanes. 8 milions d'habitants. Una Catalunya que té molts reptes, una Catalunya molt més plural i diversa, de fet, la més diversa en orígens de tota la seva història, una Catalunya que afronta també reptes globals en l'àmbit demogràfic, en l'àmbit ambiental, en l'àmbit també de la polarització que s'està vivint en moltíssims països del món i que, per tant, necessita d'una adaptació del conjunt de serveis públics. I la justícia és un dels serveis públics fonamentals que garanteix l'aplicació de les lleis i, per tant, els drets i llibertats de la ciutadania. I, per tant, hem de continuar apostant per un sistema de justícia modern, avançat i que situï el ciutadà al centre de la seva actuació. Quan parlem de la transformació de Catalunya, també parlem d'això. Entre altres qüestions, de la digitalització de la justícia, l'agilització dels processos per oferir un millor servei a la ciutadania, del foment de l'ús de la llengua catalana en l'àmbit de la justícia, que encara es fa servir massa poc, i també de formes alternatives per a la resolució de conflictes, com també pot ser la mediació. Per això l'acte d'avui també ha de servir per fer una retrospectiva, per mirar enrere, per inspirar-nos i per agrair a totes les persones que al llarg d'aquests darrers 40 anys han donat forma al model de justícia de Catalunya i inspirar-nos per mirar endavant, per situar-nos nous reptes que hem d'afrontar conjuntament per seguir fent avançar la justícia a Catalunya. Malauradament no podré quedar-me en tot l'acte per qüestions d'agenda, però volia ser-hi present en aquesta intervenció d'inici per compartir amb tots vostès aquestes reflexions, però sobretot per donar les gràcies. Per donar les gràcies als que avui sou aquí pel vostre compromís quotidià amb els drets i les llibertats de la ciutadania, amb la justícia, amb la democràcia, en definitiva, amb els nostres conciutadans. Gràcies per contribuir a la garantia de la igualtat de drets i oferir noves oportunitats pel conjunt de la ciutadania catalana. Enhorabona a tots els guardonats i guardonades en el dia d'avui i en especial al conseller Vallès. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies, president, per les paraules. Demano, si us plau, la presència a l'escenari de l'honorable senyora Gemma Ubasart i González, consellera de Justícia, Drets i Memòria de la Generalitat de Catalunya, perquè ens acompanyi en l'acte de lliurament dels guardons. D'acord amb la resolució del Departament de Justícia 3677-2023,
per la qual s'atorguen les medalles d'honor dels serveis excepcionals a la justícia i les mencions honorífiques en matèria de justícia a Catalunya per l'any 2023, es decideix atorgar les mencions honorífiques en matèria de justícia a Catalunya a la Federació de Persones Sordes de Catalunya, FESOCA. Fundada l'any 1979, la FESOCA és una organització no governamental sense afany de lucre que representa la comunitat sorda catalana. Amb el Departament de Justícia, Drets i Memòria, realitza tasques de suport per a la interpretació del llenguatge de signes en les actuacions judicials. La seva lluita per representar i defensar a totes les persones sordes i aconseguir la seva participació i integració plena a la societat la fan mereixedora d'una menció honorífica. Recull el premi el president de la Federació, senyor Albert Caselles Garriga. Bé, l'il·lustre senyor Luis Herrera i García. És gestor processal i administratiu destinat al jutjat de primera instància i instrucció 1 de Gavà. En la seva dilatada trajectòria professional ha exercit funcions de tutoria de molts funcionaris que han treballat en aquest jutjat. Va ser guardonat pel Ministeri de Justícia l'any 2004 amb la Creu Senzilla de Sant Raimon de Penyafort. Recollir el premi l'il·lustre senyor Luis Herrera i García. C. El Servei Comú Processal d'Execució del Partit Judicial de Mollet del Vallès. En el marc del procés d'implantació del nou model organitzatiu de l'Administració de Justícia a Catalunya, l'1 de juny de 2022 va entrar en funcionament el Servei Comú Processal d'Execució de Mollet del Vallès. La implicació de tot el personal del servei i el treball en equip han permès que sigui un referent en l'adaptació del model d'oficina judicial. En un termini curt de temps ha assolit un funcionament eficient i ha proporcionat un servei públic de qualitat i una millor resposta al ciutadà, motius que el fan mereixedor d'una menció honorífica. Recull el premi la il·lustre senyora Maria Nieves Tomàs Santa Maria, lletrada del servei. D. A l'Oficina d'Atenció Ciutadana del Servei Comú Processal General del Partit Judicial de la Bisbal d'Empordà. De nou, en el marc del procés d'implantació del nou model organitzatiu de l'Administració de Justícia a Catalunya, el 2 de novembre de 2020 va entrar en funcionament el Partit Judicial de la Bisbal d'Empordà, les unitats processals de suport directe, el Servei Comú Processal General i el Servei Comú Processal d'Execució. La implicació de la senyora Maria Victòria Moradell i Escudero i del seu equip en la implantació del nou model i en especial en el desplegament de l'Oficina d'Atenció Ciutadana, així com la seva participació en diferents plans pilot, les fan mereixedores d'una menció honorífica. Recull el premi la senyora Maria Victòria Moradell i Escudero. El senyor Carlos Martorell i Fabregat. Amb 40 anys de treball a l'Administració de Justícia, primer com a auxiliar judicial i després com a gestor processal i administratiu, responsable del Servei Comú Processal General del Partit Judicial de Tortosa, destaca per la bona relació amb els advocats, procuradors, fiscals, lletrats i jutges i funcionaris fins a la seva jubilació el passat 22 de març de 2022. La menció honorífica se li reconeix per la seva llarga trajectòria professional a l'Administració de Justícia. Recull el premi el senyor Carlos Martorell i Fabregat. F. A l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Granollers.
El passat 19 de juliol, l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Granollers va celebrar el seu centenari. Durant aquests 100 anys d'història, el Col·legi ha participat activament en la millora i la consecució d'una societat més justa, ha treballat per millorar els serveis als seus membres, ha promogut l'ètica professional i ha fomentat la formació contínua. A més, ha estat un defensor dels drets humans i ha contribuït a la promoció de la justícia social. La menció honorífica se li concedeix amb motiu de la celebració del seu centenari. Recull el premi l'excel·lentíssim senyor Joan Martínez García, degà del Col·legi. Passant tot seguit a les medalles d'honor, es decideix atorgar les medalles d'honor de la Generalitat per serveis excepcionals a la justícia a la senyora Pilar Heras i Trias a títol pòstum, pedagoga, doctora en Ciències de l'Educació i professora titular de la Universitat de Barcelona. L'any 2016 va ser nomenada directora general d'Execució Penal a la Comunitat i de Justícia Juvenil del Departament de Justícia, Drets i Memòria, on es va dedicar a l'atenció a les víctimes i als centres educatius de justícia juvenil orientats a la reinserció social d'adolescents i joves. També va destacar-se pel disseny de mesures penals alternatives que permeten el compliment de penes fora de l'entorn penitenciari. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia se li reconeix per la seva aposta per les mesures penals alternatives. Recull el premi la seva germana, senyora Xixón Heras i Trias. Bé, el doctor Jordi Medallo i Muñiz, llicenciat en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona i especialista en Medicina del Treball i Medicina Legal i Forense. Ha ocupat diferents càrrecs de responsabilitat a l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses de Catalunya i és membre de les principals societats i associacions de medicina forense nacionals i internacionals. Se li concedeix una medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia, per la seva trajectòria exemplar de més de 33 anys com a metge forense a Catalunya i com a professor de Medicina Legal a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona. Recull el premi el doctor Jordi Medallo i Muñiz. Fer a l'il·lustríssim senyor Ángel Quemada i Cuatrecases. És procurador dels tribunals des de 1992. Ha ocupat diferents càrrecs als il·lustres col·legis de procuradors dels tribunals de Barcelona i Catalunya. Del conjunt de la seva trajectòria, destaca la implementació de les millores en matèria de modernització estructural dels col·legis amb l'objectiu de dignificar la professió de la procura. La medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia se li otorga pel conjunt de la seva trajectòria al Col·legi de Barcelona i com a president del Consell de Col·legis de Procuradors dels Tribunals de Catalunya. Recull el premi l'il·lustríssim senyor Ángel Quemada i Cuatrecases. A la il·lustríssima senyora Maria José Osuna i Cerezo. El 3 de maig de 2022 fou nomenada fiscal en cap de la Fiscalia Provincial de Tarragona, sent la primera dona a ocupar aquest càrrec a la demarcació. Destaca pel seu compromís amb la defensa dels infants i dels adolescents víctimes del maltractament i abusos sexuals i ha estat una de les artífexs de l'expansió del projecte de la Unitat Integrada d'Atenció a Infants i Adolescents Víctimes de Violència Sexual, el Barnahus. És aquest compromís el que la fa mereixedora d'una medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia.
Recull el premi la il·lustríssima senyora María José Osuna y Cerezo. A la il·lustríssima senyora Núria Clèries i Nerín, magistrada al jutjat de menors número 5 de Barcelona. Va ser lletrada pel Consell General del Poder Judicial i ha ocupat diverses direccions generals dins del Departament de Justícia, Drets i Memòria. El 2017 va ser una de les impulsores de l'Associació Professional de Jutgesses i Jutges Àgora Judicial, que destaca pel seu compromís amb la legitimitat democràtica del Poder Judicial i la defensa de la independència judicial. El conjunt de la seva trajectòria professional la fa mereixedora d'una medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia. Recull el premi la il·lustríssima senyora Núria Clèries i Nerín. F. A l'il·lustríssim senyor José María Fernández y Seijo, magistrat del jutjat mercantil número 11 de Barcelona. Actualment col·labora amb el Departament de Justícia, Drets i Memòria per incorporar la intel·ligència artificial a l'àmbit de l'administració de justícia. La seva trajectòria professional i, sobretot, el seu compromís per resoldre la problemàtica dels desnonaments i les clàusules abusives de les hipoteques el fan mereixedor d'una medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia. Recull el premi l'il·lustríssim senyor José María Fernández y Seijo. G. A la il·lustríssima senyora Montserrat Comas d'Argemí i Cendra, magistrada i presidenta de la secció desena de l'Audiència Provincial de Barcelona, és membre de la Sala de Govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya des del 2019. Ha estat vocal del Consell General del Poder Judicial i presidenta de l'Observatori contra la Violència Domèstica i de Gènere del mateix organisme. El seu excel·lent currículum com a magistrada, el seu compromís amb el sistema judicial de Catalunya i amb l'adaptació d'aquest a la realitat social que l'envolta, especialment pel que fa a les qüestions de gènere, la fan mereixedora d'una medalla d'honor per serveis excepcionals a la justícia. Recull el premi la il·lustríssima senyora Montserrat Comas d'Argemí i Cendra. Tot seguit, la senyora Comas ens adreçarà unes paraules en nom dels guardonats. Honorable consellera de Justícia, dignes autoritats de totes les administracions públiques, autoritats judicials a la Sala de Govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i del Ministeri Fiscal, senyores, senyors, amigues, amics, m'han encarregat dir unes paraules en nom de tots els premiats i premiades i, per tant, en nom de tots ells i de totes elles, donem les gràcies a la Conselleria de Justícia, Memòria i Dret per aquests reconeixements, perquè ens ajudaran a seguir en el dia a dia en aquest compromís per una justícia millor. Heu premiat tres magistrats, una fiscal, un procurador, una funcionària de la Generalitat, directora d'execució penal, un metge forense, dos funcionaris de l'Administració de Justícia i quatre entitats. Són persones que hem intentat donar el millor de nosaltres en la tasca diària de la millora de la justícia com a servei públic. Sense la justícia no hi ha garantia dels drets i llibertats de les persones.
El dret és la base de la nostra convivència i un dels pilars fonamentals a la nostra cultura democràtica. M'honora compartir amb tots vosaltres, amb tots aquests premiats i premiades, perquè ens estimula a tots a poder seguir en la nostra tasca. Hem de congratular-nos que hi hagi un dia dedicat a la justícia amb la finalitat d'afavorir, amb un acte com aquest, l'apropament entre l'administració de justícia i la ciutadania. I per ressaltar el valor de la justícia en un estat de dret. De la mateixa manera que en el Palau de Justícia celebrem tots els anys el dia de l'apertura de l'any judicial, fent un balanç del moment en el que ens trobem i per recordar també les mancances. Per aconseguir una justícia més eficient, eficaç, àgil, moderna, necessitem quelcom més que reformes legals, necessitem del Ministeri de Justícia que ampliï la planta judicial a Catalunya per poder abordar els litigis que no paren de créixer en el nostre país i necessitem també de la Generalitat de Catalunya més mitjans materials i mitjans personals a l'oficina judicial i serveis de suport. Estem tots nosaltres compromesos, conjuntament amb la Conselleria de Justícia de la Generalitat de Catalunya, amb el repte d'aconseguir la modernització de l'administració de justícia per donar un millor servei a la ciutadania. S'han fet moltes passes endavant per part de la Conselleria de Justícia de la Generalitat, però ens cal molt més esforços en aquest camí incansable fins a aconseguir-ho. Permeteu-me, ja que soc magistrada, una petita reflexió de la nostra funció en un estat de dret com el nostre basat en la separació de poders. El poder judicial té una funció primordial en democràcia: garantir els drets dels ciutadans, resoldre els conflictes socials i garantir la submissió de tots els poders a la llei, que és el nostre imperatiu constitucional. És la llei emanada de les Corts Generals i dels Parlaments Autonòmics, en representació de la sobirania popular, la que legitima la nostra funció, així ho diu l'article 66 i l'article 117 de la Constitució. La nostra és una funció, per tant, essencial i, malgrat tot, l'eficiència de l'administració de justícia està sovint qüestionada per la ciutadania, perquè moltes resolucions es dicten en temps no raonables. El repte del nostre sistema és poder garantir el dret a la tutela judicial efectiva en la tasca callada de centenars de jutges i jutgesses. Intentem posar tot el nostre esforç perquè així sigui. Una de les virtuts dels jutges i jutgesses per fer una bona justícia, a més de conèixer la llei i aplicar-la, és també comprendre la realitat social del moment en què cal aplicar la llei. Cal que utilitzem un llenguatge més senzill i accessible de les nostres resolucions pels justiciables. Cal que garantim l'ús del català a l'administració de justícia, conscients que està infrarepresentat. I per finalitzar, recupero les meves primeres paraules per posar en valor la importància de la tasca de tots els premiats i premiades. És el conjunt de tots aquests esforços els que ens fa caminar cap a una justícia millor. I reitero, en nom de tots ells i de totes elles, el nostre agraïment a la Conselleria de Justícia, Memòria i Dret pel vostre reconeixement, que ens estimula a seguir dia a dia amb la nostra tasca. Moltes gràcies, magistrada, per les seves paraules. I d'acord amb el decret 189/2023 de 31 d'octubre de concessió del Premi Justícia de Catalunya, s'atorga el Premi Justícia de Catalunya per a l'any 2023 a l'honorable senyor Josep Maria Vallès i Casadevall, catedràtic emèrit de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona, d'on va ser degà i rector, va ser diputat del Parlament de Catalunya i conseller de Justícia entre els anys 2003 i 2006. Va ser el primer director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i president de l'Institut Català d'Avaluació de Polítiques Públiques entre els anys 2008 i 2013. Durant el seu pas com a conseller de Justícia,
va intervenir de manera decisiva en l'impuls del llibre verd de l'Administració de Justícia, reflexions que han guiat l'obra de govern fins a data d'avui. Va fer també una planificació integral dels equipaments judicials i penitenciaris que suposà un salt qualitatiu en el sistema, en modernitzar i dignificar la infraestructura dels serveis. L'impuls d'aquest període també se centrà en l'àmbit de la justícia juvenil, en les bases del desplegament de l'oficina judicial i en l'avenç en la codificació del dret civil català. En una dimensió més social i política, participà en l'Assemblea de Catalunya i en el Congrés de Cultura Catalana. El 1997 fou nomenat president de Catalunya segle XXI. La seva activitat pròpiament política es va iniciar el 1999 com a soci i president de l'Associació Ciutadans pel Canvi, impulsada pel president Pasqual Maragall. Recull el premi l'honorable senyor Josep Maria Vallès i Casadevall. Tot seguit, l'honorable senyor Josep Maria Vallès i Casadevall ens dirigirà unes paraules i exposarà la ponència insistint sobre la qüestió. Moltes gràcies, digníssimes autoritats, conselleres, exconselleres, representants de la magistratura i del Ministeri Fiscal, tota l'administració de justícia, de les corporacions professionals, dels seus degans i deganes, president del Consell de Garanties Estatutàries, diputats del Parlament, que crec que també han confirmat l'assistència. És per mi un honor participar en aquest acte com un dels guardonats pels premis a la justícia que concedeix la Generalitat de Catalunya. I les meves primeres paraules han de ser, lògicament, per agrair a la presidència aquesta concessió a proposta de la consellera. Ho faig de manera sincera, categòrica, tot i que tinc els dubtes que tots els premiats solen tenir si hem fet suficientment per mereixer la distinció. Em sembla que quan em van dir que a més hauria d'intervenir, em van suggerir de donar una conferència. Jo vaig dir que no em veia amb cor de perpetrar una conferència i castigar a la gent que de bona fe ens ha volgut acompanyar en aquest acte. Però tampoc em limitaré a unes paraules rituals, perquè crec que aquest acte, com ja ha posat de manifest altres que m'han precedit, i especialment la magistrada, té un sentit que voldria subratllar. Crec que és bo que de tant en tant es faci un acte públic de reconeixement del que és la justícia en un sistema democràtic, en un estat democràtic de dret. I la seva importància no és únicament recent, no és de data recent. M'agrada recordar que Homer a la Ilíada, quan descriu l'escut que tenia Aquiles, que portava Aquiles a la batalla, era un escut en què hi havia diferents escenes de la vida en societat, de la vida de família, de la vida del treball, de la vida de la diversió. I l'escena que representava la política era un judici. Era la presència d'un tribunal davant d'unes persones que disputaven sobre el dret. Considerava Homer, i crec que podem seguir considerant, que l'administració de justícia és una peça essencial del sistema polític, perquè és una activitat política. És una activitat que condiciona, que ens condiciona en quant a la tutela de drets, però obligant de manera coactiva al compliment de les seves resolucions. Hi ha un exercici d'autoritat i de coacció. I és un exercici d'autoritat i de coacció que acceptem perquè procedeix de la legitimitat democràtica.
No és un poder despòtic, és un poder que es basa en l'assentiment, en la confirmació que es fa des de la Constitució en aquest moment per atribuir aquest tipus d'activitat. Em sembla que no és prou reconeguda l'acció que fa l'Administració de Justícia en el seu conjunt, i per això mateix actes com el d'avui són necessaris. Són necessaris per fer aquest balanç que també ha comentat la magistrada, que posi de relleu el que són els mèrits que els té i també les mancances que també les té. Les persones que s'han distingit avui amb aquests guardons són una part de l'actiu de l'Administració de Justícia, són una part fonamental de l'actiu de l'Administració de Justícia, són aquest capital humà que fa que l'Administració de Justícia funcioni de la millor manera possible. Sense aquestes aportacions personals d'anys, i ho vull reconèixer aquí perquè són persones que han tingut molt més contacte, més contribució a l'Administració de Justícia que jo mateix, l'Administració de Justícia, complicada com és, no funcionaria. Però també hi ha una part, també hi ha un passiu, que hem de valorar periòdicament per poder millorar la part que no funciona de l'Administració de Justícia. No em toca a mi ara fer aquí aquest exercici, però crec que és un exercici necessari. Crec que és un exercici necessari en totes les administracions. Soc funcionari de carrera, més de 40 anys de serveis, ara ja formant part de les classes passives, i confesso que aquest col·lectiu té una certa resistència, per dir-ho en paraules suaus, a ser avaluat, a ser periòdicament avaluat. I crec que la democràcia obliga a que tots aquells que exerceixen funcions públiques, fins i tot les més excelses o les jeràrquicament més ben situades, han de sotmetre's a un exercici de rendiment de comptes. També l'Administració de Justícia i tots els seus components. I crec que la manera adequada de fer-ho és probablement en un exercici conjunt en què totes les parts implicades, els professionals, les corporacions dels operadors jurídics, organitzacions socials, posin de manifest allò que va bé i allò que no va bé. En un exercici que no es pot convertir, com alguna vegada ha passat, en un intercanvi de retrets i reivindicacions en què cadascú reclama a l'altra part que hi posi més esforç i, en canvi, és resistent a augmentar la part d'aquest esforç per la millora del sistema. Aquí a Catalunya comptem amb un observatori de la justícia, hereu d'un Consell de la Justícia, que crec, amb tota la modèstia, que seria bo reactivar-lo per produir aquest tipus de balanç d'avaluació periòdica de l'Administració de Justícia amb una posició constructiva, crítica, però constructiva, per intentar suplementar allò que considerem encara deficitari. També aquest acte, més del sentit general a què m'acabo de referir, també té un sentit particular en quant que d'una manera generosa m'han atribuït uns mèrits que vull clarament deixar clar, vull deixar clar que són uns mèrits totalment compartits. El que vam fer a la Conselleria de Justícia en els 3 anys d'exercici de govern va ser una tasca d'equip. I per això estic molt satisfet que hagin pogut acompanyar-me en aquest acte les persones que vam formar part d'aquell equip. No hi ha cap feina d'una certa envergadura que pugui descansar exclusivament en una sola persona, per molt dotada que aquella persona sigui. Són sempre equips els que duen a terme aquestes tasques. I ens hi vam proposar amb molta consciència de que les feines d'aquest departament no són d'especial lluïment, no són les que tenen més visibilitat a la vida pública. Sabem que, i de vegades sabem que aquesta responsabilitat no és particularment cobejada en el moment de repartir carteres o repartir departaments.
Per què no té un rendiment mediàtic ni un rendiment electoral immediat de caràcter positiu? I no obstant això, és un departament que té la responsabilitat de que funcionin aquestes estructures bàsiques, aquestes infraestructures invisibles que asseguren, com s'ha dit bé abans, la tutela dels drets i la resolució pacífica dels conflictes. L'equip que em va tocar dirigir en aquell moment, érem conscients d'això i ho vam voler abordar la qüestió amb un programa d'objectius limitats, és a dir, no plantejar-nos la revolució multidireccional per consciència de les dificultats, i vam plantejar-nos-ho també amb un calendari a llarg termini, sabent que algunes de les iniciatives que posaríem en marxa no les veuríem completades i que, si tiraven endavant, se'n beneficiarien d'altres. Em sembla que va ser una bona escola pels que vam estar allà, gent, tota ella, professionals de la gestió pública, que posaven una etapa de la seva vida al servei d'aquesta administració. Estic molt satisfet, he de confessar que estic molt satisfet de la feina que hem fet, i estic molt satisfet, òbviament, de que avui hagi estat reconeguda públicament. Voldria afegir, per acabar, que una part important del mèrit es deu al president del govern del que vam formar part, del que vaig formar part durant 3 anys. Vam comptar des del començament amb la confiança, el suport i la inspiració del president Maragall. No es va interferir mai ni nomenant càrrecs ni donant instruccions. Va participar quan se li va demanar per contribuir a superar alguns obstacles importants que s'havien plantejat en l'aplicació d'algunes de les polítiques públiques davant de resistències corporatives que generalment tenen aquestes funcions. Pasqual Maragall, en aquest cas, també va jugar a fons amb l'obra que abans ha ressenyat des de en el decret, i penso que és de justícia, i perdonin la referència, que l'obra de govern d'aquell govern, i especialment del seu president, sigui reconeguda. No va ser massa reivindicada, ni tan sols per aquells membres de la majoria que li donava suport, per raons variades en les que no m'entretindré en aquell moment. Però possiblement el pas dels anys ens dona més perspectiva. El que ha passat en els anys posteriors ens dona més perspectiva per fer un judici més just del que va significar aquella obra. He dit que no els volia castigar amb una intervenció llarga, penso que m'estic allargant excessivament. Insisteixo en la meva confiança en la importància d'aquesta infraestructura invisible. Penso que hi ha el material i el potencial per millorar-la, i les persones i entitats que avui han estat guardonades en són una prova d'aquest potencial, i quedarem especialment satisfets, suposo, la resta de guardonats, si l'acte d'avui i la distinció que rebem serveix d'estímul per continuar aquesta tasca de millora incessant, permanent, dura en molts casos, però absolutament indispensable si volem tenir el sistema de justícia que correspon a un sistema de govern democràtic com el que aspirem. Res més i moltes gràcies. Bona tarda, conselleres, conseller, secretari general, els càrrecs del govern, diputades, diputats, autoritats del món judicial, guardonats i familiars dels guardonats, amics i amigues, bona tarda a tothom. Un any més tornem a trobar-nos aquí al Palau de la Generalitat per celebrar el Dia de la Justícia a Catalunya. Una diada que té per objectiu refermar
la vocació de servei públic que sempre ha de tindre l'administració de justícia. Aquest és un acte molt important per a tots i totes nosaltres, ja que ens permet renovar el nostre compromís amb la ciutadania, amb el bon govern i amb el bé comú, i alhora posar en valor l'excel·lent tasca que realitzeu operadors jurídics i persones vinculades a l'administració de justícia. La vostra vocació de servei públic ha estat exemplar i es tradueix en propostes i trajectòries sòlides en benefici del conjunt de la ciutadania. Permeteu-me, doncs, que comenci agraint-vos la vostra feina i el compromís envers a la ciutadania. Les persones i institucions que hem distingit avui teniu perfils diversos que destaqueu per qüestions diferents. Totes elles, però, heu servit a l'objectiu últim, que és el d'aconseguir una administració de justícia més propera, més eficient i de major qualitat, que es consolidi i es prestigiï com un autèntic servei públic a la ciutadania. Perquè som conscients que un bon funcionament de l'administració de justícia ens farà avançar en la garantia de drets, en la creació de les condicions per a la bona convivència i en l'establiment de les bases de la seguretat jurídica, necessària tant per a la ciutadania com pel teixit productiu. Enguany, a més de les distincions en forma de medalles d'honor i mencions honorífiques que hem volgut reconèixer, també amb la vocació de servei de l'exconseller, professor i amic Josep Maria Vallès. Des de les seves múltiples vessants en el món institucional, polític i en l'acadèmia, l'exconseller Vallès ha excel·lit com a servidor públic exemplar, però també com una persona que sap mirar més enllà, que ha fet de la política un deure cívic envers la societat. Durant el seu mandat ja s'han anat destacant algunes qüestions. Jo en voldria destacar algunes poques. Al capdavant d'aquesta conselleria, en Josep Maria Vallès va establir les bases de la creació de 5 nous centres penitenciaris i ho va fer incorporant per primera vegada mecanismes de deliberació i participació ciutadana. Va impulsar la creació i remodelació de 26 nous edificis judicials i va elaborar el llibre Perd de la justícia, que marcava el camí a seguir per la modernització de l'administració de justícia. Però més enllà d'aquestes fites, en Josep Maria Vallès ha estat un exemple de rigor, d'integritat, de compromís en vincular modernització de la justícia amb l'aprofundiment democràtic. Permeteu-me, en aquest sentit, recuperar un fragment d'un discurs del premiat del dia 22 d'octubre del 2005 amb motiu de la celebració d'aquest mateix acte. Sense una bona administració de justícia, les bases de la democràcia i de la convivència social són molt febles i vulnerables. El que dona consistència a una societat democràtica, a una comunitat socialment justa, és, entre altres coses, un bon sistema d'administració de justícia. Crec que aquestes reflexions d'agafar gairebé 20 anys d'en Josep Maria Vallès són més pertinents que mai. Disposar d'una bona administració de justícia és una condició necessària per a la construcció d'una societat més democràtica i més convivencial. I per avançar, evidentment, tenim reptes, entre altres, la digitalització de l'administració de justícia, a la qual li estem donant un impuls destacat gràcies a l'arribada dels fons europeus, la promoció de la llengua catalana, avui malauradament residual, el canvi organitzatiu i l'apropament a la ciutadania amb la implantació de les oficines judicials, l'especialització del sistema repensant el mapa judicial o la dignificació del torn d'ofici i l'impuls de la justícia gratuïta. Els reptes són diversos, però l'objectiu és únic i compartit: donar el millor servei a la ciutadania i servir el bé comú. També som conscients que ens cal un sistema de justícia que innovi i que sigui capaç d'avançar cap a nous paradigmes com la gestió alternativa de conflictes i la justícia restaurativa, àmbits que estem impulsant de forma molt decidida al llarg d'aquesta legislatura. Com a societat avançada que som, hauríem de tenir com a objectiu transitar
d'una justícia retributiva i punitiva cap a una més restaurativa, més humanista, que situï al centre de la política a la víctima. Hem d'aconseguir que la deliberació, l'empatia i el respecte a la diferència esdevinguin valors fundacionals del model, on la implicació de tots els operadors jurídics, encara que no només, serà imprescindible. Us necessitem, en aquest sentit, a totes i a tots. I acabo ja reiterant l'agraïment i les felicitacions a totes les persones físiques i jurídiques guardonades. Moltes gràcies a tots i a totes i que acabeu de passar un bon vespre. Gràcies.